La tradició dels falcons, procedent de la pràctica gimnàstica txeca dels zòcols, que en txec vol dir falcó, i implantada al nostre país com a manifestació festiva durant el primer terç del segle XX, arriba a la nostra ciutat l'any 2002 gràcies als falcons de Barcelona, que es consoliden amb les seves figures i construccions originals, espectaculars i imaginatives. L'any 2012 estrena en música obra d'en Jordi Fàbregas i una nova figura, el trèvol, amb l'originalitat de ser una construcció a quatre vents pensada exclusivament pel toc d'inici. La nova música, potent i emotiva, potencia el dramatisme i l'evolució de la singular i arriscada construcció dels falcons de Barcelona. De Barcelona. Els falcons de Barcelona en el toc d'inici 2023 a l'escenari Els Ministrils del Camí Ral sota la direcció del mestre Eduard Casal.